Un dels elements més importants a l'hora de construir una ciutat romana era poder abastir-se i evacuar l'aigua. Per què era tan important? Sobretot per salubritat. A la ciutat romana de Baétolo, tot i que no hem descobert on es captava l'aigua del aquaducte o conducte d'aigües que tenim, sí que sabem que l'aigua es distribuïa a la ciutat a través de conduccions de fang, conduccions de plom o altres tipus de conduccions sobretot es recollia en pous, que els trobem principalment a les cases el que era molt important també, com deia, era la recollida, l'extracció d'aquestes aigües, de les aigües brutes. Podien ser les aigües pluvials, que es recollien a les taulades i baixaven fins a les clavegueres a través dels emburnals, a través dels mateixos emburnals eh, repartits als carrers que recollien l'aigua de la pluja i la portaven a les clavegueres i, evidentment, l'element més important per evacuar totes aquestes aigües brutes eren les clavegueres, la xarxa de clavegueram. Aquí ens trobem davant de la claveguera del Cardo Maximus, una de les construccions més importants de la ciutat. Té aquesta gran envergadura perquè recollia també les aigües de la plaça del Fòrum, que es trobava molt a prop d'on som nosaltres. Com podeu veure, la seva construcció es feia amb grans blocs de pedra, tapats amb pedres també rectangulars de gran tamany que feien que per sobre les capes de terra que aguantaven el pes de, del carrer i era el paviment del carrer on es circulava no feien enfonsar aquestes tapes i no anava la terra no s'escorria amb la pluja cap a baix i feia que es taponés aquesta claveguera. A més a més, com podeu veure, la claveguera del Cardo Maximus de la ciutat de Baètolo fa un salt d'aigua molt important, ja que la ciutat estava terrassada i aquí a les terrasses és on hi ha un desnivell més gran. Imagineu-vos el soroll que deurien sentir els habitants de Baètolo quan plovia, quan sentien com baixava l'aigua de la pluja per aquestes grans clavegueres.